Viatjo a Japó per conèixer una de les rutes més autèntiques del món. Konnichiwa! Avui viatjo en tren fins a Xingu, a la prefectura de Wakayama. Visito el Japó més rural per descobrir la ruta del Kumano-Kodo. Amb més de 1000 anys d'antiguitat, és una ruta de peregrinació profundament espiritual, feta fins i tot pels emperadors. Per fer-ne un primer tastet, paro a Nachi, on seguint el fum del couro trobo els primers segells de peregrinació. Amb 133 metres, l'imponent cascada de Nachi és la més alta del Japó i és considerada una via de connexió amb el món espiritual, ja que l'aigua és un element clau en el sintoisme, vinculada a la purificació de cos i ment. I jo sempre em deixo perdre una mica. Segueixo un camí escalonat i arribo fins a la gran pagoda del Seigan-toji i sento que visc una de les parts més tradicionals de la cultura nipona. Després de la restauració Meiji, el Seigan-toji és dels pocs temples amb elements budistes i sintoistes. No hi ha gaire gent i em prenc el meu temps per visitar els pavellons del Nachi Taisha. I no ho dubtava, amb una puntualitat impecable em recull el tren cap a Xingu. Xingu és una ciutat costera ideal per parar abans dels dies de caminada. Pujo al mirador per gaudir de les vistes del riu Kumano i aprofito per visitar el temple del Hayatama Taisha. El sol va caient i em perdo pels barris d'aquesta petita ciutat. De fet, Xingu és com un poble, i una de les coses que més m'agrada de viatjar és veure la vida local. I passejant, arribo a la platja, on acabo el dia amb un sopar merescut. I després d'aquesta introducció, ara sí, em preparo per començar la ruta. Començo des de Honggu, la via més curta del Kumano-Kodo, que connecta Hoshimun-Goji i Kumano-Hongu Taisha, el primer gran temple de la ruta. Deixo enrere el Kumano-Hongu Taisha i m'endinso a un bosc dens i espectacular. A mesura que avanço, em fascina la poca gent que em trobo. Això fa que hagi de preveure bé les etapes i, sobretot, anar ben equipat. Pel camí, trobo diferents segells i una cosa que diu molt del Japó, parades amb productes locals on et serveixes i deixes els diners, algo impensable en molts altres llocs. El temps acompanya i el camí és fàcil de seguir. El silenci d'aquests boscos transmet algo diferent. Són moments per estar amb mi mateix, empapar-me de la cultura japonesa i, sobretot, connectar amb la natura, l'element fonamental del sintoisme. I després de caminar tot el dia, arribo a Yonomine, on la gent bull ous a les aigües termals dels Jusutsu. I on em creu amb una de les temudes serps verinoses. Passo de puntetes sense molestar-la i arribo al riu. L'aigua fumeja, però la corrent està glaçada, i busco just un punt entre l'aigua freda i la calenta, i sense pensar-m'ho gaire, hi faig una capbussada. Mentre gaudeixo en remull, un milà negre em sobrevola majestuosament. I buf, aquest bany em deixa nou. I finalment arribo a Honggu. Arribo al final del camí on em dóna la benvinguda al tori més gran del món, l'Otori d'Uenohara. Aquesta gran porta divideix el món terrenal amb l'espiritual i crec que ho noto perquè els últims passos del camí i aquesta vista espectacular m'omplen infinitament. Feliç d'haver fet el Kumano-Kodo, vaig a dormir pensant en fer aviat el Camino de Santiago i així completar la peregrinació dual.
L'endemà, i després d'aquests dies de desconnexió, poso rumb a Tòquio. Ens veiem aviat per descobrir la ciutat més gran del Japó.